L'absolució de Josep Lluís Trapero ha deixat encara més en evidència el judici per l'1 d'octubre. El proper dilluns farà 3 anys de la detenció dels presos polítics. Però com és possible que la justícia espanyola els arribés a condemnar? Ho descobrirem en un nou capítol de... Com ho fan? Tot comença aquí, a la sala d'atestats de la policia. Ells són els encarregats de transformar la matèria prima en casos de sedició. En un cas com el dels presos polítics, la matèria primera és de poca qualitat i cal que els policies engreixin molt les proves per donar-hi consistència. Alzamiento tumultuario con coche herido de gravedad. Teniendo por mi vida, Romeva me miró mal y Junqueras me echó Fairy en el Colacao. ¡Mirad, mirad! ¡Yo lo escribo con la puta! Un cop engreixada la matèria primera, el producte encara no està a punt pel seu consum. Cal elaborar-lo més a la segona part de la cadena, als mitjans. Això es fa a través d'un procés molt delicat anomenat filtracions. És aquí on ràdios i televisions s'encarreguen de fer-ho més llaminer perquè l'opinió pública s'ho pugui empassar afegint els gustos favorits del públic. Grupisme, demagogia, imparcialitat... Los violentos atacaron a la policía con peligrosas flores llenas de espinas. Nos encontramos cerca de la calle Valencia, o como la llaman aquí, la calle de matar a todo el mundo de Valencia para abajo. ¿La Bin Laden de Martorell? Sí, sí, Tamara, que és un anagrama de a matar. Amb el producte cuinat i adulterat només falta l'última part del procés, l'etiquetatge final. Culpable. Nyam, nyam, esto huele a celda. I així és com s'obté una sentència que compleix en tots els estàndards de qualitat democràtica. Bueno, que quede claro que esto solo apto para consumo en España. Esto en Europa te lo escupen a la cara.